fer i refer un país. Són ells, els que han fet i refet este país. No són filles de generals, ni nebots de marqueses o barons. No tenen cap carrera al seu nom. Són el treball dur i callat. S'han currat la vida des de la infància, de ben menuts, massa menudes. Però són imprescindibles, són de carn i os, amb virtuts i defectes, però amb un objectiu clar: viure, sobreviure. Han estat a França, a Alemanya, a Suïssa o a l'Argentina. Han hagut d'entendre alemany a Hannover o francès a Narbonne. Han fet gelats a Poble Sec i els han venut a les Rambles. Han pelat la pava a Buenos Aires, a San Juan o a Mendoza. Han triat la taronja als magatzems de femení a Bellreguard. Arrabassat tarongerars a Palma i a Beniarjó. De bona pansa han omplert els cabassos de Palma. Han cosit, apedaçat i solcit pantalons i vestits per totxes de casa. Han brodat la dot i endolcit el codony. Han fet marges, molts marges, de pedra seca, amb martell i escarpes, amb talús o sense. Massa marges, massa martellades. Marges a Xaraco per plantar tarongers, a Calp per a plantar geranis, a Ontinyent per alegrar les casetes dels teixidors, fetes amb hores extres furtades al descans. Han omplit els llavaors, han omplit els cabassos als mercats, estirant el pressupost, i han omplit les olles a la llar, alimentant a tota la família. Han parit i han donat de pit, als seus i als de les famílies benestants. Han servit a casa i en amo, amb davantal o amb còfia. Han bastit carboneres i han cuit calç. Han llaurat l'horta i el secà. Han fet conserves i han salat el peix. Han buscat herbes a la serra i han fet pastisseig. Han enfornat teula i rajola. Amb no més de 8 anys, de la serra han baixat la llenya que el pare havia carregat al burro o a la somera. Han parat cepets, han enviscat i han buscat cargols. Han viscut una de les èpoques més dures i grises de la història d'Espanya. Així estan, cagarneres fins a la mèdula. Sempre viuran a la nostra memòria. Les persones que heu vist i els seus avantpassats són els que han anat creant Terratets. Jo sóc jove i els ho agraïsc i vull continuar fent poble. Terratets està situat a la vora del riu Vernissa entre Benicolet, Llocnou i Montitxell. Un trajecte de 20 minuts per autovia el comunica amb Gandia. Jo, al meu poble, li veig molts avantatges per a viure. Està envoltat de natura. Tenim molt prop centres de treball. Els lloguers i la compra d'habitatges són prou barats. L'escola és sensible al medi i acollidora. I a Terratets encara es manté la calidesa i l'esperit de comunitat. Hem trobat al carrer un veí de Terratets que ens acompanyarà a parlar amb els seus conveïns. Avant, Casimir. Per a conèixer millor el poble, anem a preguntar als terratetxins què té el poble per a que la gent vinga o que la gent es quede. I ara passem pel centre del poble i ens trobem amb Maite, la farmacèutica de Terratets. Com podeu veure, ací es pot trobar de tot el que necessiteu. A mi el que m'agradaria explicar és que hi ha un estudi que demostra que la meitat de les consultes que es fan en una farmàcia són per a coses que no tenen relació amb dispensar un medicament. En això el que vull que comprengueu és que una farmàcia és essencial en un poble perquè soluciona molts problemes de salut. A mi m'agrada molt estar ací. Jo me sent molt feliç i molt contenta i molt orgullosa de pertànyer i formar part de Terratets. Per això col·labore i intente participar en tot el que es fa en el poble, perquè el poble s'ho mereix. Ana. Casimir, bon dia. Què fa? Pues mira, desembossant les xorros de la font del poble.
Vostè és la motxilla del poble. Sí, senyor, la guasila. Pues mira, ara m'espia de Sant Posant les Fonts. Faig de tot. El poble que es mantinga net, tot el que ells. M'han dit que vostè és una persona molt activa i es preocupa molt per les coses, no? Sí que em preocupa, sí que és de veres. Sí, em preocupa moltíssim. Ara tindreu tot al puesto. Moltes gràcies. A tu, Casimir. Adéu. Vosaltres veniu així a Terrateig a fer rutes per la serra, no? Volíem fer-les, sí. I per què vingueu a Terrateig, un poble tan lluny de València? Perquè està recomanat en les xarxes. És un poble que apareix com un dels més bonics de la comunitat valenciana, que té moltes encants com a poble, com a lloc rural, i volíem veure-lo. Al costat de la farmàcia hem trobat a Martínez, que és un jove que porta el bar des de fa 8 anys. Tu la veus de la carretera, veus un poble menut i la veritat és super tranquil·la que n'hi ha. Ven així a la plaça, sense xorrar els xorros 24 hores. Estar en la natura, és que això és vida. Són d'ací, del poble? Ah, Casimir, clar que són d'ací, home. N'hi haurà que menjar-lo del terreno, no? Sí. No són molt grans, però estan molt sants. Casimir, vaig a dir-te una cosa. És que així tinc moltes coses. El que passa és que el puesto me se queda menut, el lloc no dona pa més. Però si tu preguntes, jo el trac el que tu vulguis. I si no està, que n'hi ha una part que no pot estar així, simplement me la tens que fer l'encomanda. Jo dic la veritat, el que trate és de cobrir les necessitats que un poble puga tindre. Entonces estic jo si soles, pues de alguna forma ens apanyem així. I compres, números, tot ho fas tu? Tot ho faig jo. Compre, venc, parle, enric, or... tota la una. He vingut també al centre mèdic de Terrateig. Hem trobat així a Jorge Mas. Com està l'atenció sanitària en Terrateig? Bé, doncs així tenim un servei de metge que ve un dia a la setmana, que ve els dimecres, i un servei d'infermeria els dimecres i els divendres, i després a apenes 10 minuts tenim el centre de salut de Castelló de Rugat, que és un ambulatori de 24 hores en servei d'urgències. I ja més avant, el tema d'hospitalització, Gandia, que hi ha apenes 15 minuts, on està l'Hospital General. A banda, el poble compta amb un servei de podologia i amb un servei d'esteticia. El servei metge, el que tenim és un metge rural, que dona molt bona atenció, i per la part que em toca i la del veïnat que jo conega, pense que no n'hi ha cap queixa en aquest sentit. Si tu vivies en Gandia, al costat d'un hospital, i te'n vens a Terrateig? Home, me'n vinc a Terrateig perquè és el poble dels meus avantpassats, és el poble on vull estar, on han passat els millors anys de la meva infància i on he tirat arrel i on criaré la meva família. Estàs fent una casa? Sí. Molt bé. Estic fent una casa, soc dels pocs, però amb ganes de quedar-me així. Clar. Gràcies, Jorge. De res, a vosaltres. Per què t'hi ha arribat a Terrateig? Per la vita, sono un ragazzo di montagna e ya sta. La tranquillità, la gente. T'agrada la muntanya, t'agrada la natura? Claro, caminar me gusta mucho. Tens dos filles, no? Sí, dos, Isabella e Chiara. Estan a l'escola d'ací? Sí, una está aquí y la otra está a Castelbugan. T'agrada l'escola? Sí, funciona muy bien, funciona bien. Moltes gràcies, Rico. A usted.
Este és el riurau del tio Pep de Constantino. Així, i en 50 riuraus més, durant 70 o 80 anys es va fer moltíssima pansa. En este riurau, des de fa 10 anys, fem una festa que es diu la Festa de l'Escaldar. Representem un dia de faena, un dia d'escaldar, com si fos fa 70 o 80 anys. Este poble està viu. El seu veïnat treballa cada dia per fer poble i que tots i totes senten que formen part d'una comunitat. I les festes populars són essencials. La carxofà, el Joanet, les festes a Sant Vicent, la Setmana Cultural. Mare fa poc que ha vingut a Terrateig i està molt il·lusionada amb l'escola on anirà el seu fill l'any que ve. Terrateig és un poble on ens hem sentit acollides des del primer moment d'arribar ací. És un poble molt familiar, per a nosaltres també era molt important estar envoltades de natura, per tal de dur la criança tranquil·la que volíem dur, i des del principi, entre tots els serveis i el caràcter de la gent, s'hem sentit com en casa. Entre els serveis que l'Ajuntament presta el seu suport estan l'escola matinera, que és gratuïta, de 8 a 9, i que ajuda molt als pares i mares que treballen fora del poble de cara a poder deixar el nostre xiquet o la nostra xiqueta. Després hi ha un altre servei que és el menjador, que té dues opcions. Està l'opció del càtering o està l'opció de la carmanyola, que tu pugues portar allò que vulguis que el teu fill o la teua filla mengi. I després, per a la vesprada, està el servei de ludoteca. El servei de ludoteca també és gratuït i, al igual que l'escola matinera, tens totalment disponibilitat d'horari fins les 7 de la vespre. Pots dur-lo o arreplegar-lo quan a tu millor te convinga. Al cap i a la fi són serveis que per a nosaltres, que treballem fora del poble, ens fan la vida més fàcil. A més, està l'Aula Mussol, que també és una iniciativa de l'Ajuntament que complementa aquests serveis i diguem que té una vessant més esportiva on fan activitats, jocs dins de les pròpies instal·lacions de l'escola i n'hi ha una altra vessant més acadèmica d'acompanyament per al tema de deures, jocs d'enxiny, classes d'informàtica i molt a mogolló perquè enguany també s'ha fet extensible a tot el poble, a tots els veïns i veïnes i per exemple hi ha activitats de manteniment, de posar-se en forma, que anem totes les dones, passem una estona i és molt agradable. Les mestres Hilda i Anna ens expliquen l'organització i els objectius de l'escola. L'escola de Terrateig és un destí d'horaris que forma el CRA Serra del Benitadell. Compta amb 2 aules agrupades en grups multinivell. Les aules en què comptem estan dotades tecnològicament, així com de tot tipus de material per a l'aprenentatge, que sempre és gratuït per a les famílies, ja que ve des de l'escola o des de l'Ajuntament o proporcionem tot el que necessiten. A més, l'aulari compta amb un menjador municipal, sempre amb la col·laboració de l'Ajuntament. També tenim aula d'informàtica i dins del recinte disposem de la biblioteca municipal. Per finalitzar, i a molt important, cal destacar que el centre busca sempre un aprenentatge significatiu basat en l'alumnat, on ell és el protagonista del seu aprenentatge i sempre buscant noves metodologies que ens puguen ensenyar tant a mestres com a xiquets. L'escola ha d'estar en la vida del poble per estar viu. La metodologia parteix de les situacions i interessos d'aprenentatge i de l'entorn i té cabuda en el currículum. L'escola rural del poble és acollidora, molt propera i respectuosa amb l'entorn. Compartir aula amb alumnes de diferents edats per multinivells és molt enriquidor. Els grans ajuden i cuiden els menuts i els menuts aprenen dels grans. Este curs s'ha impartit filosofia i tertúlies dialògiques per fomentar en l'alumnat l'actitud més crítica i curiosa, desenvolupant la capacitat de decisió i de discussió. Treballem de manera vivencial, perquè al ser un poble minut fem activitats fora de l'escola, al nostre entorn. Parlar amb la gent del poble i les famílies participen activament.
Els pares d'ací de Terratets i les mares i les famílies són molt amables i són molt generosos, tots i generoses. Ací, en el poble, tots és una gran família, un poble familiar, perquè és un poble menut i és un poble que tots ajuden a tots. L'escola i el poble de Terratets tenen un futur molt prometedor, el qual ens ofereix gran qualitat, sense sorolls, pau i una vida molt sana prop de la ciutat. Des de 2017, els veïns de Terratets organitzen cada febrer la Festa de la Carxofà, que se celebra el mes de març. Els beneficis d'esta festa tan popular es destinen a organitzar una setmana cultural el mes d'agost. Quan hi ha sentiment de poble, el poble està viu. T'agrada Terratets? Si vens, no et sentiràs estrany. Seràs un més. Vine!